presentar aquest llibre. I a banda d'això també m'agradaria explicar-vos que jo no som autor d'aquest llibre, no he escrit ni una lletra, però com que és un llibre oral, que han escrit una dotzena de persones, sabeu que un passat no trobàvem la manera de presentar-lo de forma conjunta, perquè hauríem hagut de parlar cada un els seus 10 minuts o els seus 15 minuts, i m'ho van demanar a mi. La primera diapositiva la passarem sense res més, simplement la vaig posar també a la presentació que fèiem a Sant Llorenç, i era un fragment de la cançó de la Torrentada d'en Guillem de Fall, amb aquell vers colpidor que diu: molts deien no serà res, no serà res, no serà res, i sí que aquesta vegada, com tantes d'altres vegades i com també va passar just aquí l'any 89, sí que van passar massa coses. L'altre motiu pel qual jo supos que som el presentador d'aquest llibre és perquè som de Manacor. Quan me relacionen amb Sant Llorenç, sempre parlo de la Commonwealth manacorina, com si parlàssim d'uns països manacorins, no? Sant Llorenç havia estat manacorí i ara ja no ho és, i aquí he posat un títol que diu Commonwealth manacorina a Llívia. Llívia és un territori mític que va crear o que va delimitar un palanitxer que li deien en Llorenç Mostel i que ha estat seguit i mitificat per molts de manacorins i per molts de palanitxers. Era com una espècie de filòsof de bar que va establir que Llívia era un territori que anava de l'ermita de Consolació a Santanyí fins a Cala Ratjada, tota aquesta part de llevant, i una miqueta Ciutadella, que la veus aquí, que també seria la part més mallorquina de Menorca. Tota la resta del món, per Llorenç Mostel, eren estrangers. Si no eres d'aquest redol, ja eres húngaro, que era el mateix que per ell dir estrangers. A dins d'aquest territori mític de Llívia hi ha aquesta Commonwealth manacorina. Per què ho dic? Perquè la relació que han tingut sempre els manacorins en Sant Llorenç és una relació molt de tu a tu, és una relació gens paternalista, i això fa que sentim una estima especial cap a ells i ells cap a nosaltres. Tenim una relació molt estreta perquè geogràficament som molt a prop, però que a més xerram igual, i a dins la nostra idiosincràsia hi ha moltíssimes de característiques que ens uneixen. Sant Llorenç. Sant Llorenç, com que a mi m'agrada molt parlar de mites, com heu vist, n'hi he posats dos, que són els que definirien un poc aquesta comunitat llorencina. Salvador Llamés, la ploma, l'escriptura, el vigor narratiu, com un dels pares fundadors del concepte d'identitat llorencina, i de Marga Pullana, la ciclista que tant d'èxits ha recollit durant el segle XXI. A part, aquí tenim l'escut. L'escut, on hi ha la ploma d'en Salvador Llamés, on hi ha l'esquart, la de Llart, Sant Llorenç d'Esquerdassà, i les esgrelles on varen martiritzar Sant Llorenç. Diu la història sagrada que quan el varen haver cuit d'una banda, ell mateix va dir: escuit, gira'l i menja. Però a part d'esport, Sant Llorenç, desgraciadament i malauradament, ara també és aigua. És l'aigua de la Torrentada. I ha estat així que un any després de la Torrentada de l'octubre de l'any passat, va sortir a la llum aquest llibre que vull presentar. És un llibre que, com us he dit, és un llibre d'autor
categoria coral, una dotzena de persones hi han participat, i això me va generar problemes a l'hora d'establir com presentaria el llibre, perquè ho podia fer de manera general, parlant un poc en general del llibre, i ho podia fer també de manera atomitzada, anant a cada una de les parts del llibre. I és aquesta darrera la manera que vaig triar, perquè en el fons aquest llibre, que és una gran crònica de la Torrentada, aquest llibre no deixa de ser un compendi de petits llibres, un dins l'altre. I per tant vaig decidir que ho faríem així. La primera part del llibre és obra de Miquel Grimalt, Marcolí, Joan Bausà i Lauri Consolació Genovat. És un llibre fet des de la universitat, amb criteris totalment científics, i que descriuen com és el torrent, la conca de torrents de Sant Llorenç, i expliquen com va ser possible que amb l'aigua que va ploure, que va ser molt, evidentment, passàs tot allò que va passar. Parla una descripció, com veus, de la conca del torrent de Carmé, una conca de 78 quilòmetres quadrats, amb un perímetre de 53 quilòmetres, i en les branques principals, que són els torrents de les Planes, la Blanquera i el Xaraguer i l'Encara. Però la descripció va molt més enllà. És una part aquesta que és molt interessant perquè fa, com he dit, una explicació molt rigorosa i molt científica de tot allò que va passar, però ho fa també d'una forma molt assequible per a un públic mitjà. Quan llegim aquesta part del llibre, la trobam, jo fins i tot la vaig trobar amena i la vaig trobar molt didàctica a l'hora d'explicar tot allò que va passar. Ens posen en precedents, ens expliquen, per exemple, que en el 43 ja hi va haver una inundació de Sant Llorenç molt important, de grau 3, en el 59 una altra de grau 4, en el 73 una altra de grau 3 i en el 89 una altra de grau 4, amb afectació greu a Sant Llorenç, Sant Carrió i Sillot i destrucció de ponts i infraestructures. Tenim una fotografia un poc pixelada, però que és prou gràfica de la torrentada del 89 a Sillot. Després de posar-nos en precedents, ens mostren com passa l'aigua per dins Sant Llorenç, l'aigua d'ara, de fa un any. Expliquen també com se genera el nígol que va donar lloc en aquesta torrentada. Parlen d'un nucli convectiu, uns nígols de gran desenvolupament vertical, més que gran, ells diuen enorme, que durant 3 hores se col·loca damunt la capçalera del torrent de Canamé, que és la conca que hem vist abans. Se posen damunt la capçalera, per tant se posen en el punt de partida del torrent i descarrega allà damunt. És una tempesta estàtica, no se mou, i això passa perquè el relleu impedeix que el nígol s'amogui i a més feia un vent fluix de llevant que va fer que aquest nígol quedés estàtic damunt d'aquesta capçalera. Varen ploure 257 litres per metre quadrat a Sant Llorenç, que és una xifra realment escarrufa. 184 a Sant Carrió, 149 a Sillot, i la ploguda se va allargar de les 3:30 fins a les 10 del vespre. Perquè vos passeu una idea de la intensitat de la pluja, ens expliquen que entre les 18:50 i les 19:50, és a dir, 10 minuts, van ploure 76 litres per metre quadrat. Plou gairebé tota la conca del torrent, és a dir, que no s'atura de replegar aigua, la conca del torrent de Canamé, i no hi ha pèrdues d'aigua. L'aigua va tota cap al torrent i del torrent va cap a Sant Llorenç. Aquesta imatge que teniu aquí ens expliquen que la torrentada venia amb un sol bram d'aigua, que és aquell bram d'allà, aquella fletxa grossa que entra per dins del poble, i passa per camp de futbol, la rasa i s'escampa en aquell redol, però llavors se torna a concentrar. El pont de la taulera, hi ha termes aquí que segurament per uns corins seran un poc més complexos perquè
no tenim tant de coneixement com a Sant Llorenç de la pròpia geografia, de la toponímia d'allà, però el pont del Taulera i el seu talús fan de presa i l'aigua se desborda pels dos marges. Expliquen que l'aigua que venia pel carrer de Jaume Llinàs no torna al torrent i pren cap al carrer de Lepant, on arriba a una alçada d'1,80 m. I el punt crític és en els carrers de Mossèn Gelmés i de Basílica de Sant Pretó, on l'aigua arriba a 2,85 metres d'alçada. Això passa perquè també ens hem trobat, aquí tenim un mapa també il·lustrador de les alçades de l'aigua, així com més blau, més intens és el blau, més amunt arribava l'aigua, per tant veus que l'alçada era una altra vegada escarbosadora. Aquí ens expliquen com posam traves a l'aigua i diuen que hi ha ponts petits amb talussos, aquests talussos fan de presa i no deixen passar l'aigua i això fa que se crea un efecte d'embut i l'aigua pessi. Després, moltes d'estructures perpendiculars en el curs de l'aigua. Tancaments d'horts i de solars, que podien ser parets de marès o parets que no deixaven, estructures tancades que no deixaven passar. Podien ser cotxeries a la vorera sud del carrer Major, carrers paral·lels en el curs de l'aigua que no deixen tornar l'aigua en el torrent, i per allà també hi passa l'aigua, estructures construïdes a la vorera del torrent i una canalització insuficient del torrent. També proposen solucions en aquests tancaments perquè proposen solucions en el desastre. Diuen que si s'ha tornat a donar una ploguda tan forta com aquesta, s'hauria de posar mesures perquè no hi hagués el mateix grau d'inundació que hi va haver. La ploguda seria igual, l'aigua hauria de passar, però hi ha moltes maneres d'intentar evitar el desastre que hi va haver. Per exemple, aquests tancaments dels horts i dels solars perpendiculars en els curs del torrent no impedissin el pas de l'aigua. Podria ser fins i tot una paret seca, podria ser una barrera que deixés passar l'aigua per mi de les no sé com ho he de dir, però ja m'enteneu, que deixés passar l'aigua. Limitar l'alçada dels murs paral·lels en el curs del torrent, que no deixaven passar, recordar com hem dit, no deixaven tornar l'aigua en el torrent, limitar aquesta alçada perquè a un moment determinat l'aigua pogués tornar en el seu curs natural, incrementar la secció del torrent, és a dir, que el canal del torrent fos més fondo i més ample, modificar els ponts, fer-los amb més capacitat, és a dir, que s'hauria del pont deixar passar més aigua, i també evitar així l'efecte presa, l'efecte d'acumulació d'aigua darrere el pont i després aquella glopada. Demolició o remodelació d'edificis que fessin de tap, evitar l'increment de la pressió humana a la franja immediata del torrent, és a dir, allà on sabem que és zona inundable, deixar de construir-hi, aturar de construir cases a les zones inundables i la canalització de desviació del Xerrià i de la Muntanyeta i de Sant Carrió. Això són algunes de les solucions que van proposar aquests tres professors de la universitat. Després ve un article d'Antoni Martínez de Berner, que aquesta foto no és de Sant Llorenç, és una foto, si no vaig errat, del torrent de la Llebrona i d'una actuació que s'hi va fer, que Terra Ferida va denunciar perquè, com veus, van llevar els arbres de ribera que hi havia al costat, van fer net, però diria que van fer net de més. És un article més feixut, molt més tècnic, però no deixa de ser un article també molt útil per entendre com hauríem d'actuar en el torrent. Antoni Martínez de Bernet, el autor d'aquest article,
explica que s'hauria d'ordenar el material rocós, que s'hauria de proposar un drenatge intern considerable que eviti l'embassament en els conreus laterals, és a dir, que l'aigua que s'acumulés allà pot drenar cap al torrent, parets seques en cobertores o en bastionadar per donar cohesió a la marjada i al conjunt. Tot això pensat d'una forma ecològica, és a dir, copiant la forma com la natura actuaria a damunt dels torrents si no hi féssim res nosaltres. És a dir, de vegades l'actuació humana destrueix coses que la natura podria o sap canalitzar d'una manera molt més poc impactant. I la proposta que fan Antoni Martí Taverner va en aquesta línia. També proposa això que vos deia ara, la sembra d'arbres en el costat de la ribera per fer que aquest terreny sigui més ferms i també per evitar d'aquesta manera la colonització de betzers, de canyars, que són molt més difícils de gestionar. És a dir, quan a un torrent s'hi posa canyar o s'hi posa betzer o romeller, allà és molt difícil de gestionar perquè creix molt aviat i és difícil de contrarrestar. I finalment parla de planificació per incorporar espècies acompanyants a les bioconstructores, planificació territorial, també explica com s'hauria de planificar el territori, com s'hauria de planificar l'urbanisme i proposa una sèrie de solucions com ara exposa una sèrie de problemes com ara les canalitzacions insuficients, els ponts insuficients, que és una cosa que ja havíem vist en el primer apartat. També, com és obvi, remarca el risc molt més elevat de perjudici quan l'aigua passa per dins una zona urbana i també demana que ens fixem en la toponímia i el creixement dels arbres per reconèixer antigues rutes d'aigua. És a dir, si miram la toponímia del lloc i miram també com han crescut els arbres, poden saber a on passava antigament l'aigua i, per tant, poden saber per on l'hauríem de canalitzar nosaltres si volguéssim imitar, si volguéssim mimetitzar l'actuació de la natura. Després d'aquests dos articles molt científics, en ve un altre, que és de Guillem Pont, que a mi com a filòleg me va agradar molt, és un article deliciós, i vos he posat aquest títol que diu "A l'aigua l'han de deixar córrer", i va obrir les vidrieres. Parla d'una dona lleoncina que, quan va veure que l'aigua pujava, va recordar una dita de la seva padrina que deia "A l'aigua l'han de deixar córrer", i quan va veure que l'aigua pujava va obrir les vidrieres i l'aigua va córrer. Vos he posat aquesta imatge d'aquest esquimal perquè l'article en Guillem Pont va un poc en aquesta línia. Allò que fa en Guillem Pont amb aquest article és recuperar totes les saviesa popular a través de refranys, locucions, frases fetes, i vos ho he posat perquè una llengua és una manera d'entendre el món, és una manera de viure dins el món i, per tant, de vegades fins i tot mos hi va la vida. És a dir, sobreviure pot dependre de la llengua, perquè la llengua parteix de l'experiència comuna i de l'experiència històrica d'un poble. Els esquimals, per exemple, tenen moltíssimes maneres diferents d'anomenar el color blanc. I aquí els hi va la vida, perquè aquestes maneres diferents que tenen d'anomenar el color blanc els serveixen per saber si aquell blanc que anomenen d'una manera concreta és sòlid, o és trencadís, o és del de ceba, i la llengua condiciona tant la manera d'afrontar la realitat i d'acostumar-nos a la realitat que fa que nosaltres no tinguem la percepció de tots aquests colors blancs, perquè no tenim tots aquests noms. Ells tenen aquests noms perquè la seva supervivència depèn dels noms que ells posen en aquests colors blancs. Nosaltres, allà on ells beuen
10 blancs, nosaltres en veiem un. I només tenim un nom per anomenar aquell blanc. I deia, això és un poquet la tesi que defensaria en Guillem Pont en el seu article. És a dir, si recordam els refranys, les frases fetes, les locucions que el nostre poble té referents a l'aigua i als torrents i les torrentades, tenim més possibilitat de supervivència en un cas de desastre, i la frase ho il·lustra prou bé. Voy llegir una frase d'en Gabriel Jeremil que empra en Guillem Pont, que diu: sovint l'home viu en conflicte pel seu espai perquè el desconeix, perquè no s'hi sent integrat, en definitiva, perquè no sap que ell no és un element que destrueix l'equilibri. Tenc algunes dades, algunes locucions que va recollir en Guillem, que diu: val més tenir vora una carritxera que vora una jonquera. No hi ha veïnat més dolent que a terra ran de torrent. A l'aigua l'han de deixar córrer. Síquies i torrents escurats i romallers ben agermats. Dia 10 de juliol, i això estaria en relació amb la cançó de torrentada que vos anunciaven al principi d'en Guillem de Faig. Dia 10 de juliol hi va haver tal torrentada que se'n va dur la morada i va fer un torrent nou. I finalment, la conclusió que treu en Guillem Pont és aquesta: la cultura popular mitjançant la llengua mos fa evidents les singularitats i els perills dels torrents. Si el nostre poble no hagués anat acumulant la saviesa durant tots els segles d'història referent als torrents, segurament el mal hauria pogut ser pitjor. Més coses. Després hi ha un capítol, diríem molt més, no diria tècnic, simplement compilador. Compila tots els danys materials que hi va haver a Sant Llorenç. És un article de càrrec d'en Josep Cortés i quantifica els mals, els danys, amb 23.451.680 euros. Tot això, però, amb un inventari detalladíssim de quins són els danys que va patir Sant Llorenç. I també hi ha un altre capítol que parla de com se varen afrontar aquests danys, de com se varen superar, de com s'hi va fer front amb ajuts de l'Ajuntament, del Consell de Mallorca, del Govern Balear, del Govern d'Espanya, a banda de les donacions de particulars. En Josep Cortés també s'ha encarregat de fer un capítol prou extens on s'hi entrevisten una cinquantena, ara ho dic de memòria, una cinquantena de testimonis de primera mà. Són testimonis que han viscut situació de risc, que ho van passar punyetera o fins i tot hi van perdre la vida. En els teatres que hi van perdre la vida, Josep Cortés parla amb familiars seus, amb testimonis que poguessin estar davant aquella persona o poguessin haver viscut la seva situació. No entraré en detalls, no vos explicaré cada una de les històries perquè crec que és una cosa que s'ha de llegir, però sí que és molt important remarcar l'esperit amb què s'han fet aquestes entrevistes. Són entrevistes de testimoniatge directe, fetes amb calidesa, fetes amb delicadesa i amb una certa distància. Els protagonistes d'aquestes històries no conten la història en primera persona, sinó que la conten en tercera persona. Això ja genera una distància a l'hora de nosaltres llegir la història. I això fa que tota la morbositat o tot el sensacionalisme que hi va haver a Sant Llorenç els dies posteriors a torrentada, en càmeres de tele i enviats especials, tot allò que segurament a molts de vosaltres no va impactar, però no m'ho va agradar a molts veure com se tractava la qüestió.
Això Josep Cortés ho evita totalment, perquè fa una feina rigorosa, fa una feina empàtica i en aquesta feina també dona veu a aquestes persones. I aquestes persones tant poden en un moment determinat denunciar un sentiment de desemparança o de manca d'ajut, però també, en molts casos, en la majoria també, un sentiment de gratitud ja per l'espontaneïtat solidària que hi va haver, no només en els dies posteriors a la tornada, sinó en el moment que ells ho passaven malament, que no sabien si podrien sobreviure o no. Després hi ha un apartat de coordinació general. Us faig simplement un resum molt ràpid del que s'hi explica, de com se van coordinar les tasques de salvament i d'auxili i d'ajut en el poble de Sant Llorenç. Hi va haver 13 víctimes mortals, hi va haver 342 salvaments, 74 persones desaparegudes i trobades, 4 ferits lleus, 22 danys greus a carreteres, 8 ponts amb danys estructurals greus, danys greus a telecomunicacions i xarxa d'aigua potable, 52 intervencions d'emergència d'estructures, 415 vehicles. Penseu que ara ja he dit dades molt ràpides, però si ens aturem a pensar en les xifres, veiem que és un desastre d'una magnitud important. 4.820 tones de runa retirada, 170 animals recollits, 153 dels quals morts. Després ens parlen també de l'Ajuntament i els voluntaris. És un capítol de Jàrrec en Pau Quina, company meu de feina a l'Institut de Porto Cristo. Recorda en Pau Quina que hi ha 396 membres de protecció civil, de 36 agrupacions diferents de Mallorca, 2.600 voluntaris civils i, entre altres coses, materials que se van poder recollir per aportar després com a ajut a les persones afectades, 158 cadires, 96 matalassos, 122 miralls, 47 taules i moltíssims d'altres materials que no he apuntat però que estan tots inventariats en aquest llibre. Hi ha dos capítols que els anomenaré gairebé conjunts, que són el de l'impacte en la salut mental i el de l'impacte psicològic en infants i famílies. També una altra vegada se fa des d'una distància, algú podria pensar, ara aquí ens mostraran persones que han patit aquest problema o aquest altre. No s'anomena cap persona, simplement fa una anàlisi de quins poden ser els efectes d'una torrentada a damunt la població pel que fa a la psicologia o a l'estat psíquic. Per exemple, en Patricia Teruel, en aquest capítol d'impacte psicològic en infants i famílies, parla de la confusió que estaria dins la primera fase. Per exemple, un nen o una nina, un infant de 9 anys, diu jo no sabia el que passava, no ho entenia. És un primer estadi de confusió. També dins d'aquesta primera fase, quan veuen allò que passa, hi ha la fase de la negació. No m'ho podia creure. Semblava una pel·lícula, un altre infant de 9 anys. O l'angoixa i la por. Tenia por i passava molta pena perquè no sabia on era ma mare. Un altre infant de 10 anys. O la tristor. Vaig estar plorant de vora ma mare tot el temps. No podia aturar-me de plorar. Un infant de 7 anys. Després venen una segona fase, entre una setmana i 4 setmanes després, on hi ha el trasbals emocional que ha generat allò, però que ja se condueix d'una altra manera. I entre 1 i 3 mesos després, un retorn a la vida quotidiana. Les conclusions que arriben a Patricia Teruel són això, canvis conductuals transitoris, trastorn d'estrès posttraumàtic, trastorn depressiu i un consell que ella dona a tots els familiars i amics que hagin de tractar amb joves i infants, que se respecti el ritme d'acceptació o d'assimilació de tot allò que va passar i que hi hagi sinceritat per part de les persones que s'acostin a aquests infants i que els ajudin a recuperar les rutines que tenien abans del desastre que va passar.
un poc en la mateixa línia va el capítol de l'impacte en la salut mental, que conclau d'una forma que a mi m'ha agradat molt i que vos llegiré gairebé íntegra, que diu prevenir l'exposició a les condicions adverses que sabem que poden deteriorar-la i no actuar quan el mal ja és fet, perquè no sempre és irreparable. Per tant, l'esforç a revertir les condicions que ens han portat al canvi climàtic, restituir les cobertes vegetals que poden fer de contenció a les avingudes d'aigua, deixar lliures els llits dels torrents i les zones inundables adjacents, no interposar-hi barreres que dificultin el curs de les possibles avingudes, són també mesures de promoció del benestar psicològic i de prevenció de trastorns mentals. M'ha agradar molt per això, perquè és evident que això ha provocat un estrès i unes conseqüències psíquiques i psicològiques a la població de Sant Llorenç, però perquè això no torni a passar, que trobes que l'autor no proposa una solució psíquica o psicològica, sinó que proposa solucions semblants a les que proposaven els científics de la universitat, els geògrafs i els biòlegs del principi del llibre. Després hi ha un capítol curiós que parla dels desastres que va provocar el terratrèmol de la Garrotxa al segle XV i compara la reacció de la població civil de la Garrotxa amb la reacció de la població civil de Sant Llorenç. Bàsicament, les diferències, hi ha moltes semblances, però també hi ha diferències. Les diferències són l'apel·lació en el poder diví, no? En el cas del segle XV se pensen que és Déu que els ha enviat aquest desastre, que hi havia en el segle XXI a Sant Llorenç, tothom més o menys ho té clar, que allò ha vingut per unes causes naturals, que les poden haver provocat en altres humans, però que tot té una explicació científica. També me va recordar molt una tesi que defensa Antoni Vives. Aquest article va escriure Antoni Riera Melis, que és un professor universitari, un doctor de la Universitat de Barcelona, i me va recordar un altre article d'Antoni Vives que defensa que Sant Antoni a Manacor relaciona l'organització que va ser capaç de dur a terme Manacor per reclamar l'hospital en el seu moment, la relaciona amb la capacitat organitzativa dels manacorins a l'hora d'organitzar la festa de Sant Antoni. No? I d'aquí passa un poquet el mateix. És una societat molt cohesionada, en el cas de Sant Llorenç, que té una resposta ciutadana solidària automàtica, pràcticament, perquè s'ha parlat molt de la solidaritat que va tenir Silla de Mallorca cap a Sant Llorenç, però és que Sant Llorenç, ell tot sol, ja va actuar d'una forma realment admirable. I ja per acabar, hi ha tot un seguit d'apèndits afegits al final del llibre, perquè no hi cap tot, han fet una feinada i hi ha una sèrie de coses que no hi ha cabut. Per exemple, hi ha la part del suport digital que va a càrrec de Serafí Lliteres. Hi ha un codi, ho dic bé, un codi QR que recull tots els vídeos, imatges i tot el suport digital, tots els elements que hi ha en suport digital estan recollits a través d'aquest codi QR. Després hi ha un altre apartat que parla dels actes solidaris i enumera fins a 102. Un recull de premsa que hi ha ret d'en Tomàs Martínez, aquí present. En aquest recull de premsa també hi vull fer una aturada perquè en Tomàs Martínez replega tot allò que troba en mitjans de premsa local i autonòmica o de l'entorn de les illes. Replega tota aquesta informació, però seria molt mal de fer que a través d'internet hagués fet un ferrall copiar de tots els articles que hagués trobat i els hagués posat allà darrere. Però no ho fa així, sinó que fa un resum de cada un dels articles i detalls allò més important. Per tant, hi ha una feina de formiguilla de trascar que és allò més important que s'ha publicat. I finalment hi ha una part més artística
que recull textos, poemes, glosses que se van publicar durant els dies posteriors a la torrentada. I acabaré amb un parell de citacions de fragments del llibre. El Mateu Puiggròs es balda a la presentació del llibre que teniu davant, la part de davant de tot el llibre. Diu, precisament per això, perquè no s'oblidi dins la memòria col·lectiva ni a la memòria individual, té sentit l'edició d'aquest llibre. I té molta raó, el Valls de Llorencí. Ni el poble ni els seus representants han d'oblidar mai el que va passar. Tot i així, sabem que som molt caparruts, els humans, i hem passat 2 generacions, i de vegades fins i tot una, ningú ja se'n recorda del desastre que hi va haver. Us posaré un exemple que se m'acaba d'acudir ara. Vaig telefonar amb Jesús precisament a l'entorn de l'aniversari de la torrentada per veure si me podia dir qualque testimoni relacionat amb el bar Xarop, que mos podies contar qualque cosa de l'any 89. I em va dir sí, em va passar un número, vaig xerrar amb aquella persona em va dir bé, però jo el Xarop no va veure ella. El meu soci que duia un videoclub per davant del Condal, per allà. Aquest sí, videoclub Rossi, se deia, pot ser? Sí, no me'n recordo. Bé, aquest home me va dir que quan ell va posar el videoclub allà, el de l'asseguradora li va dir tot convé que t'asseguris el material que tens aquí perquè això és un torrent. Diu, bé, però no ha passat mai per aquí el torrent. I ell va dir, tu assegura. I tot i que ell insistia que no feia falta, al final va assegurar el material. I això va ser la seva salvació. Però ell no se'n recordava ja. Va dur la sort que aquell assegurador el va ponyir, va ser un poc pesat i va tombar a escolla a assegurar el material. Però ja no se'n recordava. I finalment, unes citacions de l'Alfredo Barón en el pròleg que diu: una ciutat no es pot aïllar de la conca hidrogràfica a la qual pertany, sinó establir una relació amb ella. Per tant, una ciutat, un poble, un nucli urbà ha de tenir en compte sempre que els torrents, els rius, que ara ho hem vist a la península també, passen per allà i se'n recorden sempre de quin és el territori de la seva propietat. I això ho diu aquí. Diu, pot semblar increïble, però les àrees inundables s'inunden. És molt irònic. Si se diuen inundables, és perquè s'inunden. I les que tenen tendència a embassar-se, s'embassen. I per allà on ha passat l'aigua, hi tornarà a passar. Periòdicament, l'aigua exhibeix les escriptures de la seva propietat i les reclama, especialment si dificultam el seu pas o ocupam el seu espai. Tot això m'ha a recordar una tesi que defensava en Vicent Partal, el periodista valencià, que diu que els canvis, els grans canvis, els operen primer de tot els artistes, perquè són els que tenen més imaginació i els que saben veure les coses que no pot veure cap altre ull humà. Després dels artistes que han tingut aquella visió il·luminada, venen els científics que diuen, sí, és vera, això podria ser que fos així. I els científics miren de trobar la manera de vehicular aquella idea que l'artista ha tingut. I finalment, el darrer estadi són els polítics, que són els que han d'executar amb valentia allò que els científics, gràcies als artistes inicialment, havien determinat que era d'una determinada forma. Per això, jo cap a la presentació només dient que els polítics han de ser valents per aplicar totes les mesures que surten en aquest llibre. Aquest llibre no només és un llibre de memòries, sinó que és un llibre de futur. És un llibre que estableix com ho hauríem de fer perquè a Sant Llorenç, ni a Manacor, ni a altres bandes pugui tornar a passar un desastre com si va passar. Que plourà, és segur que tornarà a ploure, que plourà molt de litres qualque any, també és segur, però també és segur que nosaltres podem fer qualque cosa per evitar que el desastre sigui més gros. I per part meva, res més, ja crec que m'he estat de més i
si voleu sentir en Pep Cortés o en Tomàs Martínez. Aquest és un llibre totalment redó, per jo, no hi falta gairebé de res, però ara, com ha dit en Toni, voldria... Moltes gràcies, Toni. Voldria convidar-los a passar aquí davant i que mos expliquessin com a llorencins, quin moment, els primers dies jo mateix dubtava a veure si allò s'havia de posar damunt un paper, perquè clar, el sentiment estava molt a flor de pell, i és una situació difícil, però m'agradaria que mos expliquessin tots dos com varen viure la situació i en quin moment varen fer aquest clic que varen pensar que allò s'havia de documentar fil per randa. Passeu per aquí, per favor. Són prop de 500 pàgines aquest llibre, no és un llibre... és un llibre gruixat, tant si voleu seure... Voleu seure o voleu estar? No sé gaire, ja estem gravant cospanyades, igual, no importa. Tot ja està bastant estudiat. Espera, ja esturarem això. No, nosaltres, per ahir de setmanes, no sé quantes exactament després de la torrentada, ens vam veure els que feim la publicació digital xat.cat. No tots, perquè alguns eren per Barcelona, en Tomàs Martínez és tècnic que ens fa tots els dissenys per Barcelona i no es va poder col·laborar, però eren 5. En Tomàs, en Xerafí, en Pau, en Guillem Pont i jo. I vàrem pensar que això havia de quedar documentat de qualque manera, que el desastre tan gros que va passar no podria quedar dins l'oblit. I si d'aquí uns anys qualcú volia saber què havia passat, era més complicat si havia de recórrer als diaris, havia de recórrer a les xarxes socials per trobar un pot d'informació. D'altra banda, els diaris tampoc no eren molt precisos, perquè moltes de les històries que contaven anaven més enfocades a vendre diaris que no cercar la realitat de lo que va passar. I llavors vam pensar que el millor era fer-ne un llibre. Vam fer un índex provisional, ens vam moure a un bar un dia, i en aquest índex, a poc a poquet, se va anar ampliant. Vam xapar un poquet les tasques, posteriorment hi vam afegir lo de les parts de psicòlegs, i en Pont se va cuidar de Patricia Teruel i de Miquel Tortella per la part de psicòlegs, a Miquel Grimalt, amic i conegut, i fan feines a la universitat, en Alfredo Barón, que ens va fer el pròleg, en Guillem Nadal, el pintor, ens va fer la portada, qui més hi ha? Llavors, en Toni Martínez va fer la part ecològica, i la idea era tractar la torrentada de tots els punts de vista que vos podíeu imaginar. Tot. Si n'hi ha qualcun que no és perquè no me'l vam imaginar, perquè si no també hi seria. És a dir, una cosa feta des de diferents punts de vista perquè vol tenir dos objectius, això, bàsicament. Un, deixar constància de lo que havia passat, i l'altre, mirar si entre tots podíem fer suggeriments a l'Ajuntament perquè, per tornar a ploure, que tornarà a ploure i tornarà a haver més torrentades, no fes tant de mal com aquesta. I això era l'objectiu, però me no van del llibre. Jo parlaré un poc de com va ser la gènesi llavors de donar-li cos en aquest llibre, perquè quan hi ha molta de gent que hi participa, cadascú marca els seus criteris a l'hora de confeccionar el seu capítol o la seva aportació. Clar, en un moment determinat tens tot aquell material, però llavors l'has de treballar un poc perquè tingui una certa unitat de criteri, en quant a bibliografia, en quant a citacions, en quant a distribució a dins el llibre mateix, i això també va ser una feina intensa, important, perquè no és un llibre petit, és un llibre que ha dit en Serafí té 488, si no vaig equivocar, i pesa 1 quilo 288 grams. O sigui que això mateix n'hi ha. Va ser molt interessant perquè poder veure amb un cop de vista totes les aportacions que s'havien fet, jo crec que era molt interessant, molt important, perquè te donava una visió de conjunt que potser cadascú que havia fet cada un dels capítols no la tenia, perquè encara no havia vist tot el material. Llavors, seqüenciar-lo d'una manera determinada, veure com havien d'articular, de quina manera ho havien d'articular, perquè no és el mateix que comenci, per exemple, en l'article de Miquel Grimalt, que parla de l'aspecte més físic i de l'aspecte d'estorrentada en si, o
parlar de la part més literària, per tant, la distribució també la vam haver de tenir en compte, i en definitiva, ha duit feina, és un llibre que no ha estat fàcil de treure, però crec que el resultat, no és perquè l'hagin fet nosaltres, però crec que ha valgut la pena. Una de les coses que ens va fer Tomàs i jo la feina aquesta era l'organització general. Jo no me podia imaginar com cada dia una persona, hi havia un cap i llavors tenia com a molt 7 persones al seu voltant. I cada una d'aquestes persones organitzava altres coses, però com una persona, un grup de persones havien de cercar feina cada dia per 800 persones. A part de tota la gent solidària que va venir a ajudar i això se'n cuidava l'Ajuntament. Però entre Ibanat, entre els bombers, la Guàrdia Civil, els militars, els de Naturapart, que se cuidaven dels animals, els bombers, els voluntaris de protecció civil, cada dia, a les 8 del matí, donar feina a 800 persones, no sabien com punyetes s'havien organitzat aquesta gent. I van xerrar en el cap, van fer una entrevista molt llarga, i llavors em va passar el seu informe, i d'aquí em van treure de entitats, no sé quantes n'hi ha, d'institucions i d'associacions i de gent que s'hi va implicar en la realització d'això. Va ser complicat, però va ser molt interessant, perquè els que més em van aprendre van ser altres, perquè van veure com s'organitza una cosa d'aquestes, tan complicat. Si ara nosaltres m'hauríem de dir, mos hi trobàssim nosaltres, nosaltres hauríem de fer, que no sortiria. I a part que una persona que no és militar tenia les seves ordres, tinents i militars i guàrdies civils i tota aquesta gent, és complicat, perquè no estan basats a que un que no és militar els doni ordres, i era un civil que els el donava. I això va ser interessant i complicat. I llavors, bé, si vols calcular, fem més preguntes. Jo també m'agradaria, perquè clar, encara tu, Pep, sí que em vas afectat, bastant afectat, en Tomàs no tant, no, però la sensació era d'una devastació brutal els primers dies. Nazis per bons nazis era un desastre. A nivell personal, no vull dir com ho vam viure, però sí, sobretot els primers dies, les vostres sensacions quines eren? No sé, i en quin moment vareu fer aquest canvi de dir, no, això s'ha de... O dels primers moments sabíeu, no, s'ha de fer això i ja vareu... Jo ara contaré una cosa aquí que no l'he contada a ningú, per tant, serà la primera vegada que ho dic. El primer dia, el primer de matí, que vaig baixant al poble, perquè al vespre no hi vaig poder baixar perquè l'aigua impedia espai, jo visc fora de Vila, no hi vaig poder entrar, però ben de matinada, quan vaig entrar al poble, vaig començar a veure el gran desastre que s'havia produït, un desastre immens, i anant cap a la carretera de Son Cervera vaig veure un equip de televisió i m'hi vaig acostar i vaig dir, jo ara a aquesta gent li he de dir que aquí necessitem mans, que aquí necessitem braços, que aquí se necessita que mos venguin a ajudar. I em vaig plantar allà i vaig esperar que venguessin a demanar-me qualque cosa. I un moment determinat se van acostar i me van demanar a veure què trobava. I jo en aquell moment vaig pensar que si d'això, a lo millor estava creant un problema d'estructura a la gent que en aquell moment començava a fer feina, perquè jo que sé si això llavors... I efectivament va ser una cosa que va passar, perquè la gent sense que la cridassin va venir i en un moment determinat la varen haver d'aturar perquè no donaven a pasto. Vull dir, tenies com un sentiment contradictori de veure que era una necessitat urgentíssima que venguessin a ajudar, fos qui fos, perquè és que si no no podien sortir d'aquestes maneres, i per l'altra no tenies segur si això eren capaços de gestionar-ho, perquè també veus que era molt complicat. Els primers dies van ser terribles, i jo el canvi de xip van passar moltes setmanes, fins que comences a veure net, que els cotxes ja no són per mig, que la brutó ja no és per mi, que la gent comença a treure la brutó de casa seva, a poc veus que la cosa anirà bé, però els primers dies tenia meus dubtes de que allò, en molt de mesos, però en molt de mesos, jo pensava que en anys no en sortiríem. La veritat és que gràcies a l'esforç de molta gent se va poder fer d'una manera molt ràpida i la gent va recuperar materialment el seu espai
però mentalment no l'ha recuperat encara. Vull dir, psicològicament, la gent encara ara està afectada, encara ara, tot d'una que plou un poc fort, la gent li fa mal el cop, perquè no sap si tornarà a passar. Jo crec que el primer vespre no van tornar de res pràcticament, perquè no podien sortir de teva. Va ser entrada de fosca i nosaltres vam sortir de nostra i no podien anar dins el poble, simplement volien mirar que el que hi havia dins nostra no s'inundés massa i van mirar de salvar tot el que podien, posar un poc més amunt les coses, els mobles o les coses més delicades que podies tenir i després van sortir en el carrer. I per allò no hi pot passar del meu carrer, no pot anar allà més per allà. La part de darrere jo m'arribava per aquí l'aigua, ja me'n va dur. Ja s'arribava per aquí? Sí, no havíem begut mai. Jo en 70 anys no havíem begut mai. I aquesta vegada jo em va entrar mig metro i de soterrani 1,5 metres l'entrada d'aigua. Però vull dir, si això van endur la gran sort de que no passés a les 12 de la nit. Perquè dues persones que van morir dins la seva és perquè els va pillar l'aigua i no se van donar compte de res, pràcticament no se'n van entemer. Hi havia un jove, un 40 d'anys, jove, per això ja ves, que l'aigua, després de fer un parell, va tomar la porta de davant, va tomar la porta de la cotxeria, va tomar una altra porta, i ell estava després d'aquesta tercera porta. I aquest home de 40 anys, l'aigua li va entrar tan aviat que va pillar ensollar per la llassa. Vull dir, si jo pilla la gent dins el llit, no estarien xerrant de 13 morts. Hi va haver dues persones que es va pillar dins el llit, una dins el cull i una dins el llit, i se van morir. Però si això, que no hi havia llum, si hagués pillat a la gent a dins la seva, tots els que hi havia a la planta baixa de les tirades on Cervera, s'haguessin salvat pocs. Normalment era com entrar, si no, la brutalitat en les entraves a l'aigua, la força. Sí, quina força que duia. En Miquel Grimalt va dir que si lloc, poc més o manco, hi havia la mateixa aigua que sempre quan passa per Saragossa. Hi havia llocs, hi havia 6 metres d'aigua, des del llit del torrent fins allà on va arribar el nivell. Vull dir, això és una cosa que no era impensable. Jo crec que tot això és l'única cosa bona que poden treure de tot això ha estat el grau de solidaritat que hi va haver. 2.000 o 2.500 persones que sense demanar l'horror venguessin a ajudar, això és l'únic positiu que han tret de la torrentada. Tot el que més ha estat un desastre. Ara veurem, el que han dit, el que deia en Miquel, i diuen en Barón, i diuen la cultura popular, que curiosament la cultura popular diu el mateix que diuen els tècnics, que l'aigua l'han deixat passar. Ara veurem si l'Ajuntament serà prou valent com per fer el que recomanen els tècnics. És a dir, tomar alguns edificis, pagant el que val, expropiant i pagant a preu de mercat el que val, però tornar a deixar passar per l'aigua. Perquè si no, més prest o més tard, pot tornar a venir. Té pregunta? Ningú té cap pregunta? Algú? I doi, moltes gràcies. Moltes gràcies.